Ja, ostres, tu, quina connexió més ràpida i més fugaç. No he tingut temps ni d'acordar-me l'americana. A continuació, ve la cercavila, uns vídeos que vam gravar en els bastoners. Però abans d'això, vull un fort aplaudiment i molt d'escalf per l'Albert López! Un aplaudiment a casa, sisplau! Hola, Albert! Ja et trobàvem a faltar per aquí al plató. Bona tarda, Martí. L'Albert va ser l'encarregat de fer-nos el meravellós pregó d'ahir i es va quedar amb ganes de xupar una mica més de càmera, sí o no, Albert? Sí, home, sí. Jo vaig néixer per estar aquí, donant una mica la nota. Molt bé. Que has estat atent a la retransmissió d'avui, Albert? Doncs, mira, la veritat és que sí. La veritat és que des de la 1, quan m'he llevat, no he deixat de mirar-vos. Ens hem llevat a la 1, Albert. Què vas estar fent ahir, Trapella? Ens hem llevat a la 1. Vaig estar plorant fins tard. Ens ha passat a tots i a totes. No hi ha cap tipus de problema, Albert. De fet, les nits de ploranera a vegades són grans nits. Albert, podríem demanar a la nostra audiència que ens fes una miqueta de feedback de què li està semblant, com li està agradant, si ens vol fer algun tipus de pregunta a aquests dos nois tan ben plantats que té aquí davant, no, Albert? Doncs sí, estem esperant el seu feedback d'aquestes 30 persones que ens estan veient. Els estem esperant amb candeletes. I ansiosos. Parlant de candeletes, no hi ha una font, no sé què, que es diu Candeletes, que hi van al Barça. El Messi es queda. Senyores i senyors, notícia d'última hora. Se n'havia d'anar, no sé què passava. Tampoc he estat molt al dia. Martí, saps què ha passat? Què ha passat? Que el Messi ha fet com la festa major de Sabadell, que tot i que va dir que se n'anava i alguns volien que no es quedés, s'ha quedat. S'ha quedat al final. Doncs molt bé, aviam aquesta gent que ens està veient tan animada de festa major, que estem portant aquest ambient festiu, lúdico festivo a Sabadell, aviam si ens comencen a fer algun tipus de pregunta. Però mentrestant, Albert, fes-nos 5 cèntims d'aquest llibre que has vingut a presentar. Doncs mira, t'anava a parlar del llibre de Gegants de Sabadell. Molt Sí, bé. és un llibre que va escriure la Marta Ibáñez, que la tindrem, no? La tindrem per aquí? Sí. Bueno, la tindrem Amb l'entrevista virtualment, amb una entrevista que li vam fer. Molt Exacte. interessant, i aquest és un dels llibres que ha escrit el Gegants de Sabadell. 150 anys d'història, És una noia molt interessant, sempre ha estat molt arrelada a la festa major i ha estudiat principalment la festa major de Sabadell. Demà tindrem l'honor de fer una entrevista amb ella, que ja la vam gravar però la passarem demà, i realment és una entrevista molt interessant. És una entrevista molt interessant. I parlant d'entrevistes, avui també hem tingut unes entrevistes molt interessants amb la banda de músics de Sabadell. No sé si l'has vist, Albert. L'he vista, m'ha semblat molt interessant les reivindicacions que ha fet respecte a com reactivar la cultura. M'ha semblat molt interessant, ha fet una interpel·lació una mica a les institucions que s'hi posin les piles, que si realment aposten per la cultura, que hi apostin, i allà si podem reactivar aquest sector, que com molt bé ha dit, si es fa com s'ha de fer amb les mesures, pot seguir fent-se. I posant-nos a recordar, Albert, mira què ens han ensenyat a fer avui. Magnífic. El desplegable de la Torre de l'Aigua, que Magnífic. per cert, per tots els despistats i despistades que no l'heu pogut fer avui, demà hi haurà una segona edició. No la tornarà a fer en directe, però tornarem a posar la gravació per qui vulgui poder fer aquest supertaller, aquesta meravella, que és un regal preciós per les persones a les que estimes. Com llueix sobre de la taula. Increïble. On has mirat tot això? On has mirat tot això? Mireu, els de producció. Quina meravella! A Trapella TV, tot això en directe. Portem ja moltes hores. Exactament, voleu saber quantes? Doncs exactament portem 7 hores, 48 minuts i 5 segons. Estem molt contents, potser sí que estem ja una mica cansats i en breus començarem a dir
tonteries. Parlant de cansats i de planxar l'orella, t'he vist planxant l'orella també, aquí terra, aquí mateix. He fet una planxadeta tàctica, m'atreviria a dir. I tenim un problema, hem canviat de presentador. Per què? Doncs perquè el presentador de veritat se'ns ha quedat aquí clapat, no és conya. Aviam si es desperta. Bon dia. Bé, doncs us deixem amb l'associació de Sabatango perquè sembla que no vol treballar el presentador. Així que, fot-li Sabatango. Sí, una paradeta, has parat a repostar? He parat a repostar. Ep, que tenim comentaris. El Faker BCN, el mític ja, en aquest xat, ens diu si portem pantalons. Faker, imagina't el que vulguis. Això t'ho deixem a tu. La coordinadora de gegants, que interessant, amb ganes de cercavila, estem aquí per qualsevol dubte. Ei, moltes gràcies, coordinadora de gegants. És la bíblia dels gegants de la ciutat, sí. Li vam fer una entrevista i ens va parlar de coses molt interessants. La Marta Soleil, que és la que ens ha fet el taller, ens diu que ens felicita que estem fent una festa alterna en línia molt xula. Moltes gràcies, Marta, i moltes gràcies també per participar-hi. El Quiricú. Què diu el Quiricú, Albert? Crec que parla amb tu. Que si porto tirants perquè es noti el gym. Doncs sí, per part això i per part per reivindicar un dels grups mítics de la història de Sabadell que desafortunadament ja no es troba a dalt dels escenaris, però que els centenars de fans que tenien estan esperant que algun dia facin un Remember. Tornarem amb força, Albert, sempre endavant. La d'Ignasi ens diu: encara no veig els mocadors de festa major. És que Ardringasi, això és l'alternalínia. Que fem uns mocadors d'alternalínia? Ep, ens ho pensem. A lo millor els farem. Queden 2 dies de festa major encara. Els farem. I l'Uri diu: els titelles de gegants també estan a la web. És veritat, a la web tenim tant per imprimir aquest meravellós taller que, repeteixo, demà tornarem a passar per qui s'hagi despistat, i també tenim els gegants, han fet unes figuretes per pintar i muntar-les meravelloses que estan a la web que teniu aquí dalt de Trapella TV. Aneu a recursos i podeu trobar les dues coses. Un ajudant nostre l'està pintant i quan el tinguem acabat el portarem aquí per ensenyar-lo a la coordinadora de gegants i a tothom que ens està mirant. Per cert, la coordinadora de gegants, aviam si podem fer una entrevista, aviam si algú s'anima, algun membre de la coordinadora de gegants, i els hi fem una entrevista i parlem sobre aquest món tan i tan interessant que dona per escriure un llibre i més. Aviam, coordinadora de gegants, si esteu per aquí, hem tingut un petit problema amb la cercavila i se'ns ha cancel·lat un dels actes que anàvem a fer. Tenim aquesta estona lliure i si voleu us proposem de trucar-vos i fer un petit col·loqui, una petita entrevista en directe, si us ve de gust, Sabem que esteu enfeinats perquè heu també muntat moltes coses, que estem molt contents d'aquest teixit associatiu de Sabadell i per això no us heu volgut molestar massa. Passarem d'aquí poc no, passarem absolutament ara mateix a la visualització dels vídeos que ens ha facilitat la coordinadora de gegants de Sabadell i just després, quan acabi això, farem aquest col·loqui entrevista del que estàvem parlant, d'acord? Així que us deixem ja mateix amb aquest petit recopilatori de Cercavila, l'entrevista, i després rematarem aquesta Cercavila de l'any 2020 alternalínia de Trapella TV amb els bastoners de Sabadell. Endavant!
quin vídeo més increïble que acabem de visualitzar d'aquest material de les cercaviles. Però bueno, ara passarem a l'entrevista que hem de fer que ha sorgit així en directe amb la coordinadora i que tenim moltes ganes de parlar amb ells i que ens expliquin una mica el projecte que tenen entre mans. Hola. Hola, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estem? Pues bé, aquí a casa. Aquí tenim el gust de parlar. Soc l'Adrià Garcia. Adrià Garcia. Encantadíssims. Que sàpigues que estàs en directe, 34 persones, que no t'impressioni, eh? Molt bé. Més teatre, o sigui que no tinc problema. Vale, perfecte, doncs. Així doncs, ets el representant de la coordinadora de Tots som gegants. representants. Perfecte. Ho portem entre totes les colles de la ciutat, bàsicament. O sigui, no hi ha ningú que sigui un representant més important que els altres. Horitzontal, això està bé. Perquè m'heu agafat a mi. Bueno, ja D'acord. està bé. Escolta'm, doncs et preguntarem una miqueta, perquè ens ha sorprès que és com un projecte molt nou, no?, que acaba de sortir. Què ha passat? Com ha sortit aquesta idea? Bé, nosaltres abans quan va acabar el confinament i vam començar a poder reunir per preparar coses per la festa major que s'havia de fer, la festa major alternativa, doncs va sortir la idea que potser en cas que no es pogués fer res, doncs posar en marxa un canal d'Instagram i posar també en marxa una pàgina web per poder penjar coses de les colles, perquè fa molt temps que volíem englobar tota la informació de les colles, tots els vídeos, tots els materials que tenim de tallers, etc. Doncs en un mateix lloc. I com que van anul·lar la festa major, doncs vam dir, ho tirem endavant. Vam tirar endavant, i ens vam posar en marxa, quasi vam posar en marxa la setmana passada, o sigui, ha sigut molt ràpid. La setmana passada vam fer les primeres reunions per muntar tota la pàgina web i l'Instagram i tot això, el que volíem fer, i quasi que anem al dia a dia. Anem penjant les coses del dia a dia, bàsicament. I el que hem fet, vam començar presentant les colles de gegants actives de la ciutat, perquè a part de les que hi ha a la coordinadora, també hi ha altres colles de gegants a la ciutat, però que surten de forma més espontània, no tan seguida. I després ja vam començar amb tallers com per exemple vam penjar els retallables a la pàgina web. També estem penjant també puzzles que poden fer la gent online amb un programa que hem trobat per internet. També estem penjant vídeos de contes relacionats amb els gegants de la ciutat. Ahir vam penjar un vídeo relacionat amb els gegants de la festa major i els gegants. I avui crec que penjarem un vídeo sobre l'auca dels gegants de Gràcia de Sabadell. Encara no està penjat. I com a activitat estrella hem preparat tot un quiz de preguntes sobre la festa major i sobre els gegants. Però també hi ha preguntes de bastoners, del ball de la bola, d'altres coses de la festa major. Que si la gent vol participar, doncs els animem i que com a premi els guanyadors tindran un pack d'experiències geganteres en què entra una camiseta de la colla que hi prefereixi, una sortida amb aquella colla, un esmorzar, sopar o dinar, depèn de la sortida amb aquella colla, i una foto amb la colla i els gegants al final de tot del cercavila. I per això quan la situació ho permeti, bàsicament. I això més o menys és un resum així molt ràpid del que estem fent, bàsicament. Doncs molt bé, i aquest teixit associatiu de Sabadell, com esteu vivint aquesta festa major? Doncs amb llàstima, realment amb llàstima. Jo també estic dintre les comissions que organitzem la festa major, i clar, vam estar tot el confinament reunint-nos contínuament també d'altres comissions de comunicació de la festa major, i per intentar realment estàvem preparant una festa major que era possible amb l'estat actual realment. Però
al final, doncs, com que hi van haver-hi tots aquests rebrots que hi van a últim moment a l'agost, doncs, a principis d'agost, bueno, a finals de juliol, doncs l'Ajuntament al final doncs, va decidir doncs, anul·lar-la, malauradament. Però està pensat doncs, que totes aquestes coses que vam estar preparant, doncs, que es faran durant la tardor, en principi, o sigui, sí que esperem que no es perdin, que no es perdin, bàsicament, les activitats que vam preparar. Doncs sí, esperem que les pugueu fer. Sí. I, bueno, doncs animem a tota la gent doncs, a viure la festa major com pugui, a portar, per exemple, el mocador de jo, per exemple, porto el mocador de festa major quan surto pel carrer, o quan coses d'aquest tipus, doncs, o decorar els balcons de festa major, que intentem doncs, que guardi una miqueta la festa major, que no ens neguem a anul·lar la festa major i ja està. Com esteu fent vosaltres, que moltes gràcies doncs, per posar en marxa tot aquest projecte que heu fet, també. Moltes gràcies a vosaltres per participar-hi, per deixar-nos fer aquesta entrevista. Ara producció posarà ja tots els links de contacte perquè us puguin trobar a les xarxes socials i puguin fer totes aquestes activitats tan xules que heu planificat, i nosaltres volíem fer-lo en directe, però no el farem al quiz perquè no es vegin les respostes, però ja et dic que jo el faré perquè aquest premi val la pena. Home, és un tros de premi, eh? I a més, nosaltres probablement l'encertaríem tot, perquè en sabem molt de festes majors de Sabadell. I no volem desvetllar el pastís. Bueno. Hi ha dos nivells, Hi ha dos nivells, el difícil i el fàcil. Albert, nosaltres en sabem molt de 6 de la tarda a 6 del dematí. El que passa als dematins els passem dormint i amb ressaca, la veritat. Potser no els acabem de controlar tant. Però a les nits sí que les dominem, Albert, Són nostres. No, home, no. Sempre estem a peu de carrer, quan hi ha cercaviles, quan hi ha gegants, quan hi ha diables. Doncs bé, moltes gràcies per aquesta petita entrevista que ens ha sorgit de... Gràcies a vosaltres. Exacte, moltíssimes gràcies i estem en contacte. I bona festa major. Igualment. Igualment. Vagi bé, adéu. Vinga, adéu. I res, arribat a aquest punt de la tarda, jo em despedeixo, ha sigut un plaer estar aquí aquesta estoneta que he estat, substituint a una treballadora que s'ha presentat una estona considerablement tard de la que s'havia de presentar, però bé, ja la coneixeu, és la nostra estimadíssima Aina, que em fa el relleu i que ho agraireu perquè ho fa bastant millor que jo. Un aplaudiment des de casa per ella. Bueno, em vaig a posar la pajarita com he promès. Aina, he esperat aquest moment tot el dia. El moment de posar-me la pajarita. Que calenta. I per celebrar que arribes, Molt bé. ha arribat. Doncs molt bé, Aina, com t'ha anat aquest fabulós dinar? Doncs bastant bé, hem anat, sí. En plena muntanya, a vagar, el nostre estimat Berguedà. Estimadíssim. Estimadíssim, els dos. Molt bé, a tu com t'ha anat? Molt bé, Aina, me les he apanyat prou bé. He hagut de fer una migdiada, tirat aquí al terra, han passat moltes coses que ja t'explicaré, però en general Bastant una bé. resposta molt xula i molt contents d'estar fent això. Ara, a continuació, què farem? Doncs presentarem el vídeo, no? Em comenta en Martí que em sembla que farem el quiz de la coordinadora, el que passa és que no direm les respostes. Vale, doncs Anem endavant. dient les preguntes, anem comentant, aviam si ho sabem. Em sembla molt bé. No? De fet, una cosa que seria bastant divertida, aquesta gentada que ens està mirant 26 persones, podríem fer el quiz Molt bé. amb nosaltres, si volguessin, des de casa seva. Com poden fer aquest quiz? Ara mateix producció es posarà el link. Molt bé. Vale. Molt bé, anteriorment. Martí. I... Ai, no. M'està costant això de la Què, pescarita. vols que t'ajudi abans de començar? No voldria que tinguéssim aquí. Ja està, no? Molt bé, doncs Vinga. Martí i Aina, comencem. Comencem. Vols que donguem 2 minutets, aviam si algú s'anima a fer-lo també Sí. amb nosaltres? Sí. Molt bé, doncs ens esperem un momentet. Farem un momentet.
Ostres, que va amb temps, Veig que no vols esperar. Comencem, doncs comencem. De quin color vesteixen la camisa els membres dels geganters de la Creu Alta? Jo sé. Molt bé! I l'encertem, així de fàcil! Goità, posició 46. Què comparteixen els gegants de la Concòrdia amb els del Rodal? Perdona! M'he posat nerviós. He tirat pel dret. Seguim. A quina hora comença la cercavila de festa major del dissabte? T'ho he dit. Estem fallant, 4. Quin és el record absolut de voltes del rodet? Uf. Que bons que som! Mai s'ha de tirar, no? Exacte. De quin color és la samarreta del despertar de festa major? Taca, taca, tac, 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 tac. No. Massa fàcil era. Què es Què es menja en el concurs habitual de diumenge a la tarda a l'espai de barraques? Això sí que ho sabia jo. I me n'he menjat, I me n'he menjat algun. Sí. On comença el despertar de gegants de festa major? M'atreviria a dir que aquí jo també, doncs no. Doncs no. Quasi. Ens hem despistat per... De quin color vesteixen la camisa els membres passebristes? de l'agrupació de passebristes de Sabadell? Ai, ens pensàvem que ho faríem millor, L'Adrià, per cert, bueno, Dia després ja ho de comento, festa no? major, els gegants acostumen a no sortir. Som un desastre, Aina! Com es diuen els capgrossos de bastoners de Sabadell? Bé! Aquesta no la fallem! Aquesta sí! La sabíem! Què representen els gegants del Rodal? Sí! No pots mentir! Quants gegants surten en el despertar de festa major? Aviam, Aina, quants en surten? Per la mateixa lògica que abans. Vamos! Vale, quina de les següents colles no té capgrossos? Jo em diria aquí també, no? I quasi. Hòstia, anem una mica peixos, Amb això, Sí. quantes preguntes hi ha? Quin dia es fa el pregó de la festa major de les barraques? No, home. Vale, Això aquesta la sí sabia, que ho aquesta la sabia jo. coneixem, això sí. Sí. De quin color és el mocador que es porta nosat al coll durant la festa major de Sabadell? Home. Pim-pam, fàcil. Un clàssic, Fàcil. un Ho fem Veig que fàcil. no Ho fem posem- fàcil. Quan es celebren els bessots de Ball de Diables de Sabadell? Vale. Aquesta la sé. Sort Aquesta que- la sé. sort que l'has apretat Aquesta la tu, sé. Mira. perquè jo no- On fire, més 100 punts. Eps! Què porta en Xena de la colla de geganters i grallers de Gràcia al braç dret? Ho sabia. Molt bé. Ho sabia. Vale. Quin animal va acompanyar en Llucià pel seu bateig? Ho sabia, Aina. Però era entre aquelles dues, Aina, ho sabia. Bueno, anàvem bé. Posició 42. Com es diu el ball que fan els gegants de Sabadell el divendres de festa major? No. Ai, Déu meu. On s'han emplaçat l'espai de barraques en les darreres edicions? Això ho sabem, Exacte. també. I tant, si ho sabem, només faltaria. Són les que sabem més bé. Aviam com es diuen els nuvis de la Creu Alta. Es diuen així. Sí. Què t'has Com ho pensat? sabies? Què Com ho t'has pensat? sabies? Molt Aina, bé. jo de la cultura popular... No pots xerrar tant. De quin color vesteixen la camisa els membres dels geganters i grallers de Gràcia? Molt fàcil, No la sé. ho sé, Jo la sé. No, diu-ho. Bueno, No, i molt lluny has estat, a més Has a més, estat- m'atreviria a dir.
Quin element han recuperat recentment els membres dels gegants i grallers de la Concòrdia? Doncs molt fàcil. Vale. No! Ostres, la tenia clara, Seguim. A quin dels següents llocs on s'ha fet la Expo Gegant? Aquí, no? No, sí. Oh, Ho sabia, ho sabia. sí? Sí. Que tu l'has vist, no? Sí. Quan es va fer per primera vegada el Ball de la Bola? Vale. Un moment, Aquí. No, aquí. Aquí? No. No, Pau. Era on deia jo. Pau. Era on deia... Mira, Pau, no, la ni gent l'una ni d'allà l'altra. Ni l'una ni l'altra. Quan es comença el correfoc infernal? Aquí, no? No? Aquí o aquí? Aquí o aquí? És aquí, N'estic bastant segur, crec. Va, foli. Hòstia. Vinga. Ai, no. Va, apreta aquí. Hola, ni ens aprovàvem. Ni el dia ni l'hora. Ai, quina cosa pertanyen les gametes del Ripoll. Vamos, que bons que som. Això... Avui no has parlat amb la historiadora. Bueno, demà ja en sabrem més. Qui va ser l'encarregat de vestir originalment els nuvis de la Creu Alta? O aquí, Ho sabia, Aina. És que ho sabia. On finalitza el recorregut del correfoc infernal de Festa Major? Sí, 100%. Vinga. Vale, molt bé. Vinga. Estem bé, molt Vale, bé. remuntem. Quins gegants surten al cartell de Festa Major 2020? Apa. Ei, estàs molt fora de la festa, Et vaig avisant. Jo encara tinc el cap De al Berguedà. quina colla és la ceba? No, aquest no. Sí. Pau, calla. No podia ser... Pau, no diguis podia- res més. Pau, no diguis res més. Quin acte té lloc a la plaça Sant Roc el diumenge de Festa Major a les 12 del migdia? Tio? Molt bé. Molt fàcil. Tio, aquesta Hem la acabat. sabíem. Ah, no, hem acabat. No, quantes n'hi ha? El darrer pregoner de la festa major de... Ni idea, Sí, sí, 100%. Ja ho hem dit bé. Mira, Pau, tot el que diguis posaré una altra cosa, Què simbolitzen la Gràcia i l'Encelm de la colla de geganters i grallers de Gràcia? Molt fàcil. Aquí estem, Jo crec que estem aquí, Sí, Sí o no? vale. Clar que ho sé. A veure, quan comença la Festa Major de Sabadell? Sí. Sí, no? Sí. N'estem segurs? Sí. Vale. Clar, però allò era trampa. No, tu sí que ets trampa. Clar. No. Com es diu la compte d'Instagram de la coordinadora de gegants de Sabadell? Doncs aquests l'he vist, Coordinadora de gegants Sabadell, és aquesta. Mira, que fàcil. Molt bé. Com me la sabia, aquesta, Tu, estem pujant molt, Molt bé. clar. De quin color vesteixen la camisa els membres de gegants i capgrossos de Sabadell? No. No passa res, no hem pujat res. Amb què es dona tradicionalment per finalitzar la Festa Major de Sabadell? Això ho sabia. Aquí. Vinga. Perquè també compta, no, el temps? Ai, mira, no m'atabalis, Quins gegants es queden exposats al front de l'Ajuntament durant la Festa Major de Sabadell? No? Sí? Sí. Sí, clar que sí. La sabia, aquesta. No sé. Sí que la sabia. Ipa! Sí. A quina colla pertany el gegantó Cau?
Sí, tira per allà. Sí! Molt bé. Sí, que bons que som. A tot això, quin gegantó ha participat al Ball de la Bola? Em tira, Sí? M'està tirant, Però és típic, M'està tirant, Bueno, tira. T'està tirant aquí, tu? Sí. Aina et mato, Aina et mato, On té lloc el dinar popular de la festa major? Jo no hi he anat mai. Diria aquí. Això ha sigut vergonyós, Què treu la cabra de l'animadala dels pits? Sí, Això sí. això també ho sabem. moment. Amb qui parleu? Moment. On es fa la ballada de sardanes? Aquí. Vale, Sí, no? sí, N'estic bastant segur, no ho sé. vale. O aquí. O aquí. A on? Ho has triat tu, Ai. 34. Anem molt bé. De quin color vesteixen la camisa els membres de gegants del Rodal? M'està tirant, Sí, perquè... Pues tampoc. No. Llívol. Merda, Tampoc ho hem baixat, sabies. hem Calla. De quin color vesteixen la camisa els membres dels gegants i grellers de Concòrdia? Concòrdia. No. Ara sí? Ara sí. Tampoc. És que no hi ha cap colla que vagi d'aquest color. Quin dels següents actes no es realitzarà abans del preu de la festa major? Sí. Vale. No, ei, vinga, va. A veure. Fora, no. Aquí ens hem equivocat, No. Aquí està mal Qui és el formulada sisè? aquesta pregunta, Sí. ¡Vamos! Què porta el Llucià a la mà dreta? M'està tirant, Ja? No ens ajuden, vale. M'està tirant, Sí, no? Hòstia, si em tira. Va? Com sóc tan bo. Molt bé. Si encertem pugem, Quin any es va fer per primera vegada el Sabaflà gegant? Digues. Aquí? Aina, sempre que tries falles. No. Cada vegada que Això tries és- falles, Aina. Això és mentidíssima. Hem aprovat. 50. Hem aprovat. 50, molt bé. M'acabo de sentir com a l'ESO. 5, pelat. Com a 0-0. Com m'agrada. Hem aprovat, molt bé. I has vist que podies tornar a jugar, O sigui, pots jugar, pots passar-te tota la tarda, si vols així. Exacte. I fer el 100%. Martí, ni amb l'amor es suspenies tant, doncs suspenia més, perquè he tret un 5, crac. Acabo de treure un 5, cracs. Mira, la coordinadora ens ha seguit, molt bé, un suficient. Ei, Molt bé. un moment, un suficient és d'haver estat a les festes majors, Sí. Jo crec que molta gent suspendrà, això us aviso. Complicadetes, algunes? Sí. Han anat a punxar. Veus, mira, i la coordinadora ens diu, el podeu fer a casa vostra després, sí, doncs Home. jo potser m'animo, Sí, jo segurament m'animo, perquè ja ho he dit abans, però el premi és molt guai. No sé si t'has enterat de quin premi hi ha. No, jo no ho he escoltat. El premi que hi ha és un dinar amb els geganters que tu tris de Sabadell, Home. la camisa de la colla que tu tris Home, i crec que uns beures i una foto, una cosa molt bonica. escolta'm tu i jo. Una vetllada maca. Quan acabi això me'n vaig a casa Sí, i a sí, fer sí, el sí, quiz sí, sí. tot el dia. No, Vinga. és una vetllada bonica, Sí, ja ho trobo. Aviam. Ja t'ho vaig dient. També, ens l'estan explicant justament la coordinadora de gegants. Ostres, mira, samarreta d'una colla, veus com una sortida amb els geganters, de portar-los, esmorzar, dinar, sopar i una foto de record. És un premi increïble. I tant. Perdoneu que us ho digui. Una pregunta, tu
Quins gegants triaries per poder portar? Quins t'agradaria? Mira, jo trio els de la Creu Alta, però més que res perquè són, des del meu punt de vista, els més fiesteros i crec que podria ser una experiència bastant divertida. Tu qui triaries? Jo també ho penso bastant. Oh, les granotes del riu Ripoll també m'agradarien. Sí. Que de quina colla són, per cert, les granotes del riu Ripoll, Aina? Són dels gegants de Sabadell. Que porten la camisa de quin color, Martí? No, Aina, n'estem segurs. Vols que busquem si són dels gegants de Sabadell? Ho hem respost bé, no, abans? Bueno, seguim. Estàs superinvitada a portar les granotes del Ripoll quan vulguis, eh? Que bé, gràcies! Hosti, tu! Ostres, no he triomfat tant jo, Aina, mare de Déu. Has Però bueno, vist? Arribar i moldre. I mira que porto aquí 8 hores i 35 treballant. Ens n'anem amb els bastoners de Sabadell que vam gravar fa poc a visualitzar aquest vídeo tan meravellós que vam fer davant del... com es diu aquell espai? De l'espai Emprius. L'espai Emprius. Sisplau, passem a mirar-lo. Moltes gràcies. Fem un altre cop Torre Xica, a veure si estem ahí del tot, i després fem mullada. 1, 2 i... Preferiblement. Hòstia, no, que són... Sí, no? Vale, una mica para. Vinga, va. Sí? 3, 2, 1 i... Sí, ara gravar, mira aquí al costat. Va. Ens podeu gravar? Tu ens estàs gravant? Tècniques de Vescòlia. No. Jo no soc la... Jo no vaig votar. Em deixes la càmera? Tu tampoc. Espero, no? Trencar-la. Igual. Más o menos. Mentre s'aguanti. Vinga, va. 3, 2, 1 i...
moltes gràcies als bastoners per voler participar en el nostre projecte. Si ens pots explicar quan veu començar la colla aquí a Sabadell? Nosaltres la colla fa uns 24 anys, aquest any faríem 24 anys que existeix, i és una colla relativament jove, perquè el Ball de Bastons fa que es balla a Catalunya quasi bé més de 1000 anys. Vull dir que nosaltres només fa 24 anys que ens vam crear. Molt bé. I heu anat pujant de gent, jove, gran, no sé. Sí, ha anat variant. Hi ha hagut èpoques que hi havia més colles de grans, ara hi ha colla de petites també, de petits, hi ha colla de joves, va haver una època que va haver inclús una colla de mares, de gent així més adulta i tal, i ara que hi ha més és una colla de joves, els joves i els petits, i les nanes. I quan aneu a plaça, normalment quants balls feu? Normalment ballem també a plaça, però normalment el que nosaltres fem són cercaviles. És a dir, agafem carrers, el que s'ha fet fins ara és agafar carrers i anar voltant. Per exemple, ens ajuntem diverses colles de bastoners, vas a la diada d'un altre poble i allà doncs fas un recorregut i pel recorregut doncs ens va veient la gent, vas fent balls i tal. A vegades sí que ballem a plaça fixa, però normalment anem fent recorreguts per les places o pels pobles i pels carrers de les ciutats. Molt bé, i us moveu per tot Catalunya? O... Sí, nosaltres hem anat a diversos llocs a fer ballades. I fora de Catalunya? Fora de Catalunya nosaltres no hi hem anat, però sí que sé que fora de Catalunya hi ha també balls, pel País Basc, per molts llocs d'Espanya també, i a fora de l'estranger també hi ha molts balls. Un ball, cada país i cada lloc la seva característica especial, però el Ball de Bastons està estès per tot el món. Molt bé. I feu alguna cosa més, tallers per les escoles? Sí, fem tallers per les escoles també, aquí a Sabadell, majoritàriament. Doncs fem tallers als nanos, més o menys són 5è, 6è, doncs els ensenyem un ball, els expliquem una mica la història, una mica així per sobre del Ball de Bastons, i bueno, bé, els nanos estan contents. Molt bé. I ens podries explicar una mica el vestuari que porteu? Sí, el vestuari que portem és, la peça bàsica és blanca, perquè la peça de sota és blanca. Per què? Perquè és com si fossin els pagesos, com que és un ball tan antic, de fa 1000 anys, i els pagesos abans anaven vestits de blanc. Llavors la peça de sota és blanca i després els complements, els picarols, estan en els camalls, el faldellí, que és aquesta mena, la faixa, com si fos un pagès també, és molt típica com un vestuari com de pagès, i el mocador. Llavors el verd i groc pels colors de Sabadell, de la bandera verd i groga i blanca, i les espardenyes de 7 vetes doncs, com els pagesos. Anem una mica simulant la vestimenta del pagès de fa 1000 anys. Sí, imagino que totes les colles bastoneres normalment porten els mateixos, no? El blanc és molt similar a tothom i llavors cada colla, segons la ciutat, va canviant. Hi ha colles que porten el blau, el verd, el groc, el vermell, negre, vull dir, hi ha colles de tots els colors. I existeixen trobades de colles bastoneres? Sí, es fa una trobada nacional cada any de Catalunya, que es va voltant per diferents llocs de Catalunya, i després, a més, doncs, es fan trobades més locals, més amb sectors més petits, però la més gran és la trobada nacional de Catalunya que es fa cada any. Moltes gràcies. Doncs, si vols animar la gent a que s'apunti bastoners, o quins dies assageu? Si us animeu, nosaltres assagem els dijous, aquí al local, i els petitons, els nens, assagen els dissabtes al matí. Els grans els dijous a la tarda, al vespre, quarts de 8, les 8, i els petits el dissabte. Si us voleu animar, ja ho sabeu. Aquí us esperem. Moltes gràcies. Molt bé, a vosaltres. Merci. Quin meravellós vídeo, Aina? Quin meravellós vídeo! No sé tu, però a mi m'han convençut una mica, Ves, no vagi a provar algun dia. Vés-hi que t'agradarà, aviam si t'enganxaràs encara això dels bastoners. Molt bé, i ara, mentre esperem que ens portin els dibuixos de les titelles de la coordinadora de gegants que han penjat, que podeu fer a casa, i sembla que ja arriben. I tant si arriben. Mentrestant, recordem, són més de 60 les entitats que han participat en aquesta Festa Major de Trapella TV Alterna Línia 2020. Són 60, però nosaltres no tenim 60, sinó que tenim 1 milió de gràcies per donar a totes aquestes meravelloses entitats. I mireu què ens està arribant aquí. Goita, goita! Quina meravella! Aquí tenim... Aviam si es veu bé... Cap aquí... Aquestes són les plantilles
que penja cap aquí... Aquestes plantilles les podeu trobar Molt bé. tant a la coordinadora de geganters com a la nostra pàgina web de Trapella TV i una vegada pintades, que seria això, les retallem, les enganxem i ens surten uns ninotets fantàstics per les dues cares que, de fet, probablement després de aquesta connexió en directe que farem ara intentarem tenir-los a punt per ensenyar-vos com queda el resultat. És ben fàcil, ho retalles, després poses cola en aquestes pestanyetes, les doblegues... Jo crec que ho podem fer. Bueno, doncs aquí donaríem per finalitzada, no? Aquesta edició especial de la Cercavila que hem fet a Trapella TV. Havien d'haver-hi 3 activitats, al final només n'hem pogut fer 2, però han sigut 2 que han condit moltíssim. Ha valgut la pena.